Sí, miraré de no repetir perquè hi ha força coses coincidents amb el diagnòstic dels anteriors grups. Nosaltres la veritat és que quan van començar aquests pressupostos, després de la primera edició en què vam ser crítics de manera moderada, vam pensar que era una prova pilot i que s'havia d'anar millorant, evidentment, i, ostres, augment de recursos, augment del cens, dues coses positives, i el tema d'un projecte per cada districte de manera segura, no? Per tant, a priori tot semblava bo. La realitat, i podem fer moltes consideracions, perquè en algunes valoracions s'ha parlat de bo, no avui, de vot de qualitat, que hi ha gent que ha participat molt activament, és cert, també conjuntura social i política del país pot haver influït, evidentment, però les consideracions que ens toca fer són sobre els números una mica en fred, no? I la certesa, a part d'aquest 2%, bueno, 2% de participació menys, 1.429 vots és bastant. Jo crec que és preocupant, més que res, perquè l'any passat teníem unes xifres prou bones, és cert. El percentatge de població que participa en aquest tipus de processos, fins i tot a llocs molt conscienciats, a alcaldies que fa molts anys que ho fan, a Brasil o així d'on agafem els models, moltes vegades, és entre el 6 i el 8%, vull dir que no és una cosa molt forta. Però, clar, venint d'on veníem l'any passat, la veritat és que creiem que és una mala notícia. Aleshores, podem fer moltes valoracions, crec que un dia hem de fer una valoració tranquil·la a tothom, perquè no tota la responsabilitat és d'un sol agent, però ràpidament esbossar tres coses. La primera, amb la plataforma digital, semblava fet... és una mica faltant això, però a mi, per exemple, que jo no sóc molt hàbil amb les noves coses, a mi em va costar votar, vull dir, era difícil votar. Semblava que hi havia algú que no volia que votessis, vaja. Aleshores, era difícil votar, amb missatges erronis, amb coses que eren poc entenedores. Doncs molta gent gran, poca basada, doncs era difícil, vaja. Per tant, la plataforma digital crec que l'hem de replantejar. L'altra cosa és que en el primer any, nosaltres la crítica que havíem fet, molt concreta, és que a ulls de molta gent que havia participat, amb molt interès, alguns dels projectes han quedat desvirtuats o que no veien el projecte que els havien proposat quan havien passat el sedàs tècnic. I això en algunes persones sí que ha produït una mica de recel o, bueno, escèptic. Estan una mica escèptics a diferència de l'any passat. Pot ser una segona explicació. I finalment hem de ser més proactius, el govern, però també tots els grups polítics, si volem participar. El Pere ha dit el tema de la franja aquesta que s'incorpora als 14 als 16 anys. Jo crec que podem fer una proposta que és xerrades informatives als instituts l'any que ve com a primera cosa. Per ja anar introduint el tema de participació política. Però vaja, nosaltres buscar aquestes tres línies de millora, no volia ja dir que allò de plataforma digital no volia que semblés molt negatiu, però bé, aquestes tres coses com a mínim les podem fer i en tot cas en to positiu perquè l'any que ve hauríem de recuperar com a mínim els nivells del primer any i recuperar-nos d'aquesta caiguda.